Els veïns de Sant Martí ja tenen informació de primera mà sobre el projecte del tramvia del Besòs. En una multitudinària assemblea, els veïns han escoltat amb expectació les explicacions dels membres del tramvia metropolità sobre aquest nou transport. El tramvia unirà els municipis de Barcelona, Badalona i Sant Adrià i suposarà una millora en la mobilitat del barri. És per això que els veïns valoren de forma molt positiva aquest projecte. A mí me parece que la llegada del tranvía es una buena cosa, porque es un medio de transporte más, tiene una tecnología más avanzada y, en fin, que junto con el metro y el autobús que tenemos, con el tranvía, siempre creo que iremos bastante mejor. De moment, la primera impressió que és un retrocés, perquè ja teníem els tramvies i ara els han tret. Fa molts anys que els han tret. I ara s'ha de veure el resultat, positivament. Ara diuen que a tota Europa l'estan implantant, potser sí. Però ja dic, jo em convenceré de que és un adelanto quan el vegi funcionar i funcioni. El tramvia del Besòs tindrà 14 quilòmetres de via i comptarà amb 28 parades. Es calcula que aquesta línia transportarà uns 40.000 viatgers a l'any i estarà connectada amb altres transports públics. A més, l'Autoritat del Transport Metropolità està estudiant la possibilitat d'unir la línia del Besòs amb el tramvia del Baix Llobregat.